La violència de gènere és una greu problemàtica social que afecta moltes persones arreu del món. Es refereix a qualsevol forma de violència dirigida cap a algú pel fet de ser dona. Aquesta violència pot ser física, com cops o empentes, psicològica, com insults, menyspreus o amenaces, una econòmica, com impedir que una persona gestioni els seus diners, o fins i tot social, com aïllar algú de la seva família o amics. Un dels problemes més grans és que sovint aquesta violència no és fàcil de detectar. Alguns comportaments, com la gelosia o el control excessiu, poden semblar normals o fins i tot senyals d'afecte en una relació, però són indicadors clars de relacions poc saludables. Una relació sana es basa sempre en el respecte, la confiança i la igualtat. Per combatre la violència de gènere, és clau reconèixer aquests senyals d'alerta i saber que hi ha ajuda disponible. Mestres, psicòlegs, policies i altres professionals estan formats per donar suport a les persones que pateixen aquestes situacions. És fonamental parlar-ne i denunciar qualsevol situació injusta, ja que el silenci només agreuja el problema. També és important educar des de petits sobre la importància de tractar-nos amb respecte i igualtat, sense importar si som nens o nenes. Aquesta educació ajuda a construir una societat més justa i lliure de violència. Quan eduquem en el respecte, aprenem a valorar les persones pel que són, sense controlar ni discriminar. A més, el paper de la societat és crucial. No només les persones afectades tenen responsabilitat. Si coneixes algú que pateix violència, escoltar-lo i oferir-li ajuda pot marcar una gran diferència. Mai s'ha d'ignorar una situació de violència, ja que el suport de la comunitat pot salvar vides i prevenir més problemes.